Els 6 vectors del nou currículum. Benestar emocional. Des de l'escola posem el focus en el benestar emocional dels infants perquè és un... o considerem que és un dret fonamental, el dret al benestar, a l'escolta, a l'atenció de la infantesa, ha de quedar garantit perquè la resta d'aprenentatges es puguin produir amb qualitat. Per això, en un centre com el nostre, que és un centre de màxima complexitat, on els infants estan etiquetats com a vulnerables, és una de les prioritats del centre, generar espais perquè els infants es sentin cuidats, atesos, acompanyats, escoltats, i que puguin tenir benestar emocional per gaudir de la resta dels aprenentatges. I amb els més petits, doncs el que fem és tractar els petits conflictes que es donen al dia a dia i agafem de 2, 3 o individualment i llavors tractem doncs, què ha passat, com ho podem arreglar, però fugint de lo que antigament dèiem bueno, doncs un petó, una abraçada i cap a casa. No, ara el que intentem és doncs, posar això, posar paraules a les emocions i veure les necessitats de l'altre per estar millor. Jo treballo amb l'Alba, normalment fem activitats, fem cercles, tant a tercer com a cinquè, i ens posem d'acord i fem una mica l'acompanyament i l'activitat que volem tractar, i el que intentem sobretot no, és cohesió de grup i resoldre els conflictes que hi puguin sorgir a la classe, i bueno, treballar tot això, no, les emocions amb els infants, que ells se sentin bé com a persones. Els cercles es treballen des d'infantil a primària, no? Amb la Mònica coincidim a tercer i cinquè, doncs, però es fan en tots els cursos, i... A infantil també es fan cercles, no? Comencem de molt petits amb els cercles i el treball dels cercles amb els petits sí que és molt breu, és potser la pregunta d'entrada, bàsicament, i parlem una mica de com se senten i com es troben aquell dia. En grups més grans no? Es poden adaptar de manera de que puguem treballar doncs, més aquestes competències socioemocionals que parlava i treballar doncs, les necessitats del grup a través de dinàmiques, propostes, activitats, doncs busquem que hi hagi doncs, una consciència de que és important treballar ser responsables no? en les relacions i en la gestió positiva del conflicte. A nivell individual jo trobo que els alumnes, no, després de treballar amb els cercles i tal, són més capaços d'expressar les seves emocions, no? De com se senten, si tenen un mal dia, si tenen un dia bo, com s'han sentit en una activitat determinada, si estan bé, si estan malament. Aquestes pràctiques ens fan servir per expressar-nos i dir si ens sentim malament i després podem explicar-ho a la gent de la classe i els companys i companyes poden ajudar-nos a preguntar si alguna cosa necessitem. El que aprenem aquí sí que ens serveix per a fora. Perquè m'ha ajudat fer aquestes pràctiques perquè un dia l'Alba va recomanar algun truc per relaxar-me i pues, al carrer estava a vegades nerviós i ho vaig fer i em va relaxar molt. En relació al clima de centre, jo crec que els infants sí que perceben l'escola com un espai on es senten cuidats, atesos, escoltats, no? I això es reflecteix molt en la manera que tenen de relacionar-se, de resoldre els conflictes, d'explicar com es senten, es mostren més oberts, més comunicatius, que és una qüestió que hem detectat que ha anat canviant, que poden expressar allò que senten sense por ni vergonya de dir-ho. Que l'escola és un lloc on pots aprendre molt i també et poden ensenyar coses que no sabies, també pots fer nous amics o amigues i mai estar sol, perquè sabem de que si estem a l'escola tenim els profes per ajudar-nos, els companys o companyes, els monitors... Tenim a molta gent per ajudar. I jo que per a vegades a casa o al carrer em sento com sol i quan estic a l'escola em sento més acompanyat.